bellputxencs, que a poc anem perdent la nostra cercavila i no és culpa de l'altra gent. Ningú s'hi vol apuntar? Ja som 5.000 habitants. A veure per aquí que hi ha que vulgui portar els gegants. Vinga, va. Són els més alts i els més nous, la vora i el tombatossals. Ens cauen a terra els ous de no veure'ls com fan salts. Però de la Casa de Cultura no es pas una escultura. Són en Ramon i la Dolça. I quan els veig se'm fica dura. Per ballar, per saltar i fotre bots, falten 8 o 10 genets. No cal que estiguin gaire forts per portar els cavallets. Ara mateix els cabeçudos estan en apuros. De grans n'hi ha ben pocs, només per portar els porcs. De grallers que no cobrin ja no se'n troba enlloc. Els invitem a que vinguin a cremar sota el foc. Que el seguistes avorrit és un tema que ja hem dit, però els que passen a davant no mouen ni un dit. En tota aquesta agonia, una colla en parit. La colla d'Espurnetes. A veure, això vol dit. Ara no viem de conya, feu-vos passar la pregonya. L'Open cap al poble resulta bastant innoble. Després voldrem que el país tingui la independència, però sense identitat tot queda en paper mullat. Preservar la cultura és un deure de tots, un bé que perdura, com els nostres versots. Dimoni sóc aquest ball, dimoni sóc i seré, i esperem que l'any que ve el ball parlat puguem fer. Vespre del 18 de gener, dimonis, borrego i xiulets. No faltava ningú al ple, collons semblant als pastorets. Valga'm Déu, estic flipant de com una associació farcida de cacics vulgui un ben puig millor. Encara no en tenen prou de comprar i vendre terres, negoci especulador per omplir-se les carteres. Devien estar tan avorrits que volien ser superherois, arreglar el poble al seu gust i quedar com uns bons nois. L'assessorament tècnic no podia ser millor, però el que els hi falla és la bona educació. ABM què vol dir? Si són de Convergència, els seus escrits ens han traït, manipular és delinqüència. Xulejaven de polítics i cap al final de tot, amb tota la cara dura, demanaven el teu vot. Perfecte pel Giribet i pel Tibat del Noró, que entre tots es van estalviar la feina d'oposició. Victòria de Convergència, Jordi Torres Rialler, ABM és absència, ell alcalde no vol ser. Però sembla que se n'han sortit. El nou alcalde els hi ha fet cas. Intentar canviar el PUM ha sigut el primer pas. Diuen que faran reunions per consensuar com ho faran. Si ens inviten amablement, els dimonis allà ens tindran. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré, i al localet muntaré una altra associació per fer merder! Jo sóc una funcionària, treballo a l'Ajuntament i amb les dietes que em paguen m'estic fotent gras i lluent. Ja són aquí, ja han arribat. Després d'unes eleccions, a la Generalitat continua venint mamons. La primera patinada, la de la llicenciada. Però aquí també va marcar el gol la Lídia Pons Monistrol. Mana a la dreta, ja era hora. Per tots, una meravella. Amb la porra i la tisora, desfent l'obra de Montilla. Començant per sanitat, continuant per educació. Unes bones tisorades, això sí, amb il·lusió. Mira si no l'ambulància, des de Targa passen ànsia. Si t'agafa una urgència, hauràs de fer penitència. Aquesta colla de senyors volen governar el país, però per saldar la hipoteca no ens deixen tornar al pis. El Calvo del Duran és un fatxenda declarat. Tot el dia tocant la pera per a Madrid tenir cartera. I el conseller d'Interior és com un granger que quan s'olora el merder treu els Mossos al carrer. Felip Puig, Felip fuig, a veure si dimiteix. Deia que la plaça volia escombrar, però tots hem vist que menteix. Ni el
mobilitzacions ni les manifestacions. Fan entendre aquesta gent que n'estem fins als collons. Perquè si parlem dels bancs, no parlem d'obres socials. Caixes avall pels barrancs, adeu als béns comunals. Tot molt ben privatitzat, beneficis per molt pocs. I els iaios del Club Sant Jordi a casa menjant-se els mocs. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré, i una pomera encendré i als polítics hi fotré. A una vila amb tants bars, 31, soc feliç com un anís. Per viure aquí a Bellpuig és com estar al paradís. Ara toca dir el versot, com ja va ser en tradició, d'una colla de marrecs que es van fer associació. No us penseu que els critiquem perquè els hi tinguem jugada, per aquí us fotem ben vers que em foten una cagada. Potser volten per aquí, a veure què diem d'ells. Si la veritat no agrada, segur que fan xiulada. Només fan activitats plenes de fum i vici. Estan especialitzats en treure'n benefici. Per la nit de Carnaval ja hi vam tornar a ser. El tractor corria sol i el mil·lenari merder. En jornada de reflexió, a la botifarra van jugar. I així el concert del Viso poder boicotejar. Ja no queden tan sovint, ni fan assemblees. Això de portar la penya els té colgats de feina. Calla tu, que aquest any per fi hem guanyat el torneig, però pel que diu la gent, arbitrant hi ha hagut mamoneig. Amb les crítiques que han tingut, potser es caguen al damunt. L'any que ve s'haurà d'anar a jugar al torneig de Gramunt. Dimoni soc d'aquest ball, dimoni que soc i seré. Me'n vaig a buscar un forat i les banyes hi fotré. Gasto molta mala llet i ningú a mi no m'aguanta. Jo amb l'aire vaig pel món repartint hòsties a manta. Hi ha una mena de carronya. Som Plataforma i el PP, que s'estem per Catalunya disposats a fer merder. Ningú sap d'on ha sortit la d'un militant ben parit. A l'Ajuntament està posada 100 i pico l'han votada. Va aparèixer del no-res, penjada dalt d'una farola. No podia resistir i em tocava la pistola. Amb els que hi havia abans estava ben cantat, que quan trobessin una tia obtindrien més bon resultat. És un partit de Madrid, hereu de la dictadura, que puteja els catalans, venen aquí amb la cara dura. Un fantasma de Tàrrega també es va presentar. I en un moment va trobar gent racista per presentar. Plataforma per Catalunya. Jo l'acostumo a anomenar pelacanyes de Catalunya, per ser molt més clar. L'analfabetisme és la seva gran virtut. Però vol que us diga, crec que sent un ruc. Aquest extremisme l'Anglada vol fer atiar. Si s'atança per Bellpuig, del campanar penjarà! Repartim pa ja la van liar. El mercat s'ha d'aprofitar. El banc catòlic, enganyar. I el Busqueta, s'emprenyar. Vilatans i vilatanes, no us deixeu enredar, que aquesta colla d'ineptes no deixarem avançar. Dimoni soc d'aquest ball, dimoni soc i seré, i per fotre els versots, islamista em faré! Paper en Esquerra, 4 anys governant per fondre sota terra per culpa del salfumant. Salfumant i el pou, mescla molt explosiva, vigila que fot boom si governes perds la vida. Si parlem del PSC, són com els d'Esquerra. També han fet cap que van fer degollats com una verda. Això de governar amb aquest pastís va de molt mal acabar, tot i ser molt castigs. Eleccions municipals, no es volia reelecció, uns programes molt banals i a Unió quina emoció. No sortia ningú d'Esquerra i van haver de canviar de nom. Vacances 2015 és el seu nou renom. No cal ser tan subtil per escriure objectiu. Dropos 2015, aquests sí que són vius. Què ben foten els votants votant aquests vivales? Ja ho deien al programa, 4 anys fent vacances. Per fer de regidor al grup de l'oposició és el millor ofici, perquè no et cau la suor. Lo Salvador i la Ramona, tots dos fent la viu-viu. La Pepe només bufona i cap fotos d'objectiu. I les tetes ben posades són les d'Omerete, de Convergència divorciades
va i es queden al carrer. Nou alcalde molt planer, no escriu com el pont ni el Joan Nou. Ara més no s'hi pot fer, abans llegir costava el nou. Sé que no puc dir ni una paraula del serrell groc de la Laura, però no puc dir que fa trempera veure la Lídia pel darrere. L'Ogreola sí que està bo i en té captivada, però és que el Ramon Torres no m'excita ni torrada. Si te vols fem un alcalde, a Bellpuig en tenim dos. Formosos i simpàtics, són uns grans folladors. Diablessa sóc d'aquest ball, diablessa sóc qui seré, jo el que sí que vull ser alcaldessa per fer merder. Molt esquinenuts, sentir com vas meu de Bellpuig. Casa l'altre i sol criticar, qui va ser no sap el cap. Jo del cel aquí he vingut per matar aquests venuts i amb l'espasa venceré les tropes de Lucifer. Deixeu-vos estar gegants, prou de provocar escorxó. De l'infern tanco les portes perquè estem de festa major. Visca Bellpuig, visca la festa major! Dimonis marietes, veig que tot està perdut. Com el corp amb espasetes, aquest nen us ha vençut. Veniu cap aquí, covard. Bellpuig i la comarca, el seu ben alt al porró. Qui s'enfadis que és un carca, i visca-la! No us he sentit, tornem-hi, tornem-hi! I visca la festa major!